Els actes amb motiu de la celebració de la Diada Nacional de Catalunya a Vilafranca comencen sempre la vigília de l'11 de setembre amb una conferència organitzada per l'Ajuntament de Vilafranca al Saló de Plens. L'encarregat de presentar el conferenciant va ser el regidor de Cultura Raimon Gusí, que va recordar la trajectòria d'Albert Tubau, vinculada a la recerca històrica local i comarcal al Penedès. També es va mostrar satisfet de poder compartir novament un acte junt amb el president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, després d'haver-lo acompanyat també a la inauguració de la nova seu de l'entitat al carrer Banys. Albert Tubau va centrar la seva conferència en el tema dels exiliats i refugiats i de la cultura i el territori en temps de diferències. Va començar el discurs remarcant que el món s'ha fet petit i barrejat i que aquesta situació exigeix noves formes de mentalitat més obertes. Va parlar de les identitats, utilitzant el seu cas personal, nascut a Vilafranca però a Vilanoví. En relació a la commemoració de l'11 de setembre, va recuperar algunes informacions relatives al Penedès. El Penedès, terra de pas, va ser una zona ben activa, amb capítols dolorosos i episodis èpics que formen ja part de la nostra història. De l'aixecament contra les quinzenades borbòniques a Sant Martí Sarroca i a Sant Quintí de Mediona, amb la destrucció d'aquesta darrera ciutat al gener del 714, o del pillatge i incendi que va patir Vilanova el 25 de maig d'aquell mateix any. O episodis més heroics, com quan la fragata i altres vaixells de la Marina penedesenca auxiliaren de queviures la ciutat de Barcelona en el primer setge de l'esquadra borbònica el 1706. I va recuperar ben aviat el seu fil argumental, centrat sobretot en el fet que el Penedès, com a Catalunya, ha estat terra de pas i d'acollida, tot i que en determinats moments també ha vist l'exili de la seva gent. En aquest sentit va reclamar sensibilitat per als problemes que afronta el món en aquests moments. A nivell local, les entitats i associacions poden col·laborar per afrontar aquest repte. Quins són els reptes actuals de les entitats? Ser part activa de la societat, no únicament ser agents espectadors consultius tancats del nostre petit món. Cal ser-ne protagonistes, implicats i compromesos amb tot allò que passa al nostre voltant, més enllà del sector d'afinitats que ens correspon. Les associacions del segle XXI han de ser transversals i pol d'atracció i participació, també de gent jove i persones immigrades. En aquest aspecte, el món casteller ens està donant una gran lliçó. Tubau va recordar també la lluita per la identitat del territori de la vegueria Penedès, que va iniciar l'Institut d'Estudis Penedesencs el 2004, i en relació als reptes polítics que afronta Catalunya, també va parlar de construir un nou país que tingui en compte també l'acollida a aquells que ho necessiten. Finalitzada la conferència, l'alcalde Pere Regull va felicitar el president de l'Institut d'Estudis Penedesencs i va apuntar els diferents temes que havia anat esbossant i que podrien ser motiu per una conferència sencera. Regull va constatar també la necessitat de continuar organitzant un acte com el de la conferència institucional i el fet que per al futur del país serà clau la unitat de la majoria de les forces polítiques i socials. L'acte es va cloure, com és tradicional, amb el cant de l'himne dels segadors per part de tots els presents al saló de sessions.